Yo ya treballava aquí a l'empresa Inmalíbar, d'aquí a Montcada, portava 10 anys i em van quedar a l'atur. Ara porto des del desembre de l'any passat, o sigui que són 8-9 mesos, i buscant treball, intentant mirar per un lloc i per un altre, però cada dia veus que la cosa està més negra i que no hi ha per on sortir, i ja arriba un moment que te comences a posar nerviós. L'atur se m'acaba, a mi em queda un any. Em queda un any i no sé com ho farem. O sigui, tenim el tema de la indemnització de l'empresa, però amb això no podrem tirar, no sé. Jo tinc hipoteca, o sigui, jo visc a Montcada, tinc hipoteca, sort dels meus pares que m'estan ajudant, que en poques paraules m'estan pagant part de la hipoteca, amb la meva companya també, i anem tirant com podem, però cada dia vivint el dia i poc més. Si sóc sincer, jo no confio en que la crisi s'acabi en un any, i a mi em queda un any d'atur i temblant, perquè això diuen els que saben, que anirà per llarg i no sabem com acabarem. Yo trabajaba en una empresa de máquinas de envasar. En mayo ha hecho 2 años. Y entonces, pues bueno, yo he pasado a esto de que he tenido la suerte, entre comillas, de ser mayor de 52 años, por lo que a mí me ha facilitado el subsidio de mayores de 52 años con los 426 euros, que es actualmente lo que yo cobro. Estoy cansado de enviar currículum, no por eso yo mismo me he reciclado, he intentado también participar en los cursos de formación, con ilusión de que de alguna manera u otra podías encontrar trabajo. Ni por esas, Entonces, bueno, decía, también llega un momento que uno cae en cierta, de desilusión y desánimo en ese terreno. Sí, yo soy optimista, yo siempre de temperamento optimista, si no, por eso estoy aquí. Jordi Danta i Manuel Navarro fa molts mesos que no tenen feina. Són dos exemples, amb noms i cognoms, dels milers de persones que la crisi econòmica ha convertit en aturats de llarga durada. Desanimats perquè no hi ha manera de trobar treball, el Jordi i el Manuel han decidit participar a la segona marxa contra l'atur, una iniciativa de diverses organitzacions socials amb l'objectiu de reivindicar una feina digna per a tothom. La comitiva, que va sortir dilluns de l'Hospitalet, ha arribat a Montcada dimecres al vespre. Alguns montcadents s'han sumat a la marxa al seu pas per la ciutat. Els participants, procedents de Ripollet, han entrat per Marrampinyo per creuar la plaça d'Espanya i enfilar la Rambla dels Països Catalans. Els manifestants s'han aturat davant del pavelló Miquel Poblet, on han sopat uns entrepans que han preparat membres de la Federació d'Associacions de Veïns de Montcada, l'Assemblea de Joves i el col·lectiu Los Lunes al Sol, per acabar el recorregut d'aquesta tercera etapa de la marxa al gimnàs municipal de la zona esportiva Centre, on han fet nit. La marxa s'ha reprès dijous al matí. Els participants, al voltant d'una vintena, han esmorzat a un bar de la ciutat per gentilesa de la coalició Iceberg Sevilla Montcada, i tot seguit la comitiva s'ha dirigit per l'avinguda Jaume I fins a l'Ajuntament, on ha estat rebuda per una delegació del govern municipal encapçalada per l'alcaldessa Maria Elena Pérez, qui els ha rebut a la sala de la Junta de Govern. Els portaveus del col·lectiu han explicat els objectius de la marxa i han lliurat un text amb les seves reivindicacions perquè el ple l'aprovi en forma de moció. El missatge és compromís des de l'Ajuntament. Ells ens han presentat la seva situació, ens han mostrat un document que suposo que demà o demà passat entrarà per registre, que és una moció. Com a compromís, li hem dit que l'equip de govern estudiarà aquesta moció, també farà partícips a la resta de partits polítics de l'Ajuntament i a ells mateixos, per tal de poder trobar punts en comú i, si aquesta moció prospera, portar-la al ple. Els participants a la segona marxa contra l'atur continuen aquest dijous a la quarta etapa, que finalitzarà a Granollers. La comitiva acabarà el seu camí dissabte a la plaça Sant Jaume de Barcelona.